Si la cadira fa això, per què tinc que fer jo això? Què passa, que si la cadira es tira per la finestra jo també m'hi tiraré? No acoplar-me al que em donen, sinó agafar el que jo vull. Estic còmode així? Estic còmode fent aquestes coses rares? No, doncs llavors per què ho haig de fer-ho? Què necessito? Una taula ben col·locada i una cadira? Busco al voltant. I si haig de sortir del grup, de la manada, hi surto. Habilitat de resposta a cada moment. Quins números són aquests aixins? Que saben. Anem a experimentar. Els que em coneixen ja saben que soc molt pragmàtica. Tornem una altra vegada a pensar en algú que us angoixi. Ara sí que necessito l'excessi. Ho teniu? Si jo recol·loco, mireu, feu això, la Cecília us anirà recol·locant. Mireu, només això. I tiro endavant. Repeteixo, no m'acoplo la cadira, perquè les cadires sempre fan un culet així. Un cul, quasi. Faig això. Calculo la cadira. Busco que els meus isquions, els isquions són els huesecillos del culete. Busco que aquests isquions es col·loquin bé. I, sobretot, molt important, veieu que quan no faig les cames? És evident que això queda ideal de la muerte. Perquè estoy boníssima, però les meves lumbars me les estic carregant. Además, està menys ideal, però protegir les meves lumbars. És un 4. Si amb els peus els tiro enrere i són els genolls que m'adalanten, sentiu què passa? Col·loqueu-vos bé. Si jo estic així, em serà molt més difícil aixecar-me, perquè ja estic vençuda. Vull que jugueu una miqueta, tireu enrere i col·loqueu-vos. Tanqueu els ulls per escoltar el vostre cos. Sí, enrere. No, ja t'he segut. Tiro enrere, endavant. Vivencieu-ho. Exacte. Busqueu quelcom que us estigui angoixant. La feina, la parella... Quan relaxeu els malucs, penseu en allò que us angoixa. I quan els aixequeu, sentiu quina resposta el cos us està donant a l'angoixa mental. La preocupació és mental i la ocupació és corporal. Em preocupo, estic vençut, m'ocupo. Hi ha una proactitud. No noteu? No desapareixen els problemes, us ho ben asseguro, Però... Exacte. Aquí mano jo, aquí mana la circumstància. No noteu res més aquí, xiques? No noteu la vostra reinona? Aquí hi ha una reinona, No la noteu? Una presència? Un sí intern? Sí. Pues sí, ¿quién ha dicho miedo a identidades? Exacte. Una força. És una sensació interna. És molt particular de cada persona. Però, a més, estem treballant tota la musculatura de l'esquena. Una de les coses que anem treballant a través del cos i de la respiració és el sentit del procés que s'ha perdut al darrere de la immediatesa del clic de l'informàtica. La gent es pensa que les tomateres són 2 dies. Els de pagès saben que no. El clic que et fa que ja puguis estar parlant amb l'altre costat del món, el clic de la llum, clic, ens pensem que poden ser les coses per allà. Això passa molt amb el WhatsApp, quan no et contesten. Però on t'estaves? Per què no m'has contestat? Com ja estava al lavabo, com la musigueta que li passen el rotllo del vàter, li passen per
sota de la corda, un moment. Què més hem perdut? El sentit comú. Aquests 3 ítems, que és el sentit comú, el sentit del procés i el meu instint, estan al cos, no aquí. Ho teniu? Ara recol·loqueu el cos. Peus a terra, toma tierra. Planeta Tierra, ¿suena? Somos terrícolas. Aquí, què sentiu davant del tema que us angoixa? Col·locades, ben col·locat, Reinona, us estiren d'un filet, isquions. Què hi ha? Quina diferència sentiu? Més força, ganes de tirar. Si jo faig això, feu-ho. Què sentiu? Jo ho faré. Sí. Ja ho farem. Ara és molt normal, no? Això, tots els començaments d'any, hi ha unes llistes enormes del diferent, que mai s'acompleixen. No, és molt difícil. Col·loqueu... No, hi ha gent que ho fa això. Això. Ves a un bar i veuràs la gent així. Això és molt teòric. I no així, sinó que estan així. Ahir que vaig anar a la tele, a Televisió de Girona, estaven tots així. I ho vaig dir. Vas veure, Si tingués que contractar algú d'allà, no contractava ningú. Torneu a posar els peus a terra. L'angoixa ve d'aquelles coses que estan aquí i no s'acaben de materialitzar. No és mai culpa de l'altre. No és mai la crisi, m'han despatxat, no m'estimen, no serveixo, És a partir de tots els propers dies que observeu quan us dieu coses d'aquestes, com esteu col·locats. Si els peus estan així, si esteu així, si esteu així. Aquí hi ha terra. És evident que si jo porto tants anys desconnectat de la terra i del procés, d'avui per demà no ho aconseguiré. Primer hauré de posar ordre en aquesta CPU, treure el que no m'interessa i transformar-lo en el que sí m'interessa. De fet, no és treure'l, ja ho veureu, és transformar el que ja tenim, però que ens hem quedat en un costat per veure-hi l'altre costat. Tots coneixem que hi ha nit, però també hi ha dia. Estem tristos, estem alegres. Els contraris us sona? Si durant aquesta setmana intenteu mantenir aquesta postura, quan vulgueu fer això, el cos no us ho deixarà. Cert? No hi estàs bé, doncs. És molt savi. Com és que adquirim aquestes postures? Què ha passat en la nostra vida perquè acabem així? Piaget diu que a partir dels 3 anys és quan ja ens hem conformat tota la informació que hi ha a l'inconscient. Els nens són, com els animals, terriblement perceptius. No són emocions, no utilitzen les emocions. Les emocions les utilitzem els adults, és l'ego qui utilitza les emocions. Sinó que ells utilitzen les percepcions. És a dir, per exemple, els aborígens australians no utilitzen la paraula. Es comuniquen telepàticament. Ho perdré la credibilitat, perdré l'estatus social, perdré. I el que en realitat estem perdent quan fem això som a nosaltres mateixos. Estem perdent el nostre nen petit, la nena petit. Anem a ser nens petits. És que pugueu veure. Jo fa molts anys que treballo el cos i per tant per mi aquesta postura és fàcil, però entenc que... Si la podeu fer, és una postura que és molt bona per relaxar tota l'esquena, Sí, de fet és una postura que fan servir moltes tribus. Àfrica és una postura molt comuna, Índia, jo he viscut un any a Índia i la gent es posa així. Fas com allà, sí? El que vull per això és que torneu a ser el nen petit o nena petita que éreu. En aquests moments teniu 2 o 3 anys.
És enorme la cadira. Mireu l'adult. L'adult és un gegant. Que sí? Angoixes, tornem al de sempre. Angoixes. Marca de seguretat, jo no en sé, jo no serveixo. Tothom en sap més que jo soc un desastre, guatxa, el come cocos. Una persona tranquil·la, una persona que té capacitat de decisió, que porta un equip. Segurament igual també coneixeu algú així. És tranquil, és pausat, es posa mai nerviós. Observeu-li la respiració. No m'esteu escoltant, esteu analitzant el que dic. Sí, té raó o no té raó. M'equivoco. I segons el nostre mapa emocional, dictaminem. Open the mind, que diuen els anglesos. No va mai amb algú que no tingui un bon mapa emocional ferm. Per què? Perquè la por ens traeix. S'entén el que estic dient? Si no voleu tenir paralles amb qui us envolta, i si voleu tenir harmonia, l'escolta activa està justament en l'atenció de la vostra respiració. Ara el que vull és que averigueu quina qualitat té aquest aire que entra per les vostres fosses nasals. És agradable, és desagradable, té olor, no té olor, és fresc, és calent. Obriu els ulls. Us ha agradat? Algú ha experimentat que aquí això s'havia callat una mica? Sí? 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 Més o menys? Vale, anem a fer la prova. Poseu l'atenció en la respiració, tanqueu els ulls perquè us pugueu concentrar més en l'aire que entra. Y voy. Otro factor que contribuye al mal funcionamiento cognitivo es la constante falta de oxígeno en el cerebro. El cerebro ralentizará el proceso cognitivo, disminuirá la energía y deteriorará la consolidación de información en la memoria y la capacidad de acceder a la que ya existe. Son dos las causas comunes de que la provisión de oxígeno al cerebro sea restringida. Una, fumar. La otra, la falta de ejercicio. Otro elemento que daña el funcionamiento cognitivo es la excesiva exposición a las sustancias contaminantes del medio ambiente. Esto incluye el consumo de productos cargados de sustancias químicas. Ja està. Diferències? Algú les ha notat? Més atenció. Què més ha notat? Us heu enterat de més coses? Sí. Que la primera vegada? Si això ho practiqueu, quan tingueu exàmens o coses, jo això ho utilitzo molt amb l'anglès. Els nens és molt més fàcil aprendre idiomes. Això ho hem comprovat sempre. És que 3 anys ja parla 3 idiomes. Jo en tinc 40 i moltes feines parlo bé el meu. No són meves. Com és que aquell nen que té 5 anys o que té 7, només ja, té molta més facilitat? Podeu esbrinar amb el que ja porto dit? Com és? I què més hi ha? No té tants mals hàbits. I això què vol dir? Més correcció corporal. Van per ahí, però no tenen tants judicis de valors. De fet, no en tenen de judicis de valors. Això els adults, que són molt intel·ligents i que tenim molts estudis i totes aquestes coses, ho hem perdut. Hem perdut el nostre nen petit. Hem perdut la capacitat de riure.
Hem perdut la capacitat de ser feliços. Hem perdut la capacitat d'empatia. Com no hem d'estar angoixats? Normal, angoixats i de mala hòstia. Normal. I descreguts de tot. No, si això sortirà malament. I evidentment acaba sortint. Ui, no tenen fills. Us sona? Ui, què m'estàs dient? Anda, però si jo t'he contat. On està el nostre nen petit? On està el nostre agraïment, encara que faci calor, per un dia com aquest? Perquè estem vius, perquè la sang ens circula per les venes, perquè podem respirar, perquè tenim 5 dits a cada mà i els peus. A algú li falta alguna cosa al cos aquí? Angoixats, esteu bé? Angoixats si em falta una cama. Angoixats si aquí fora s'estan fotent trets. Angoixats si no tinc per menjar i els meus es moren de gana. Aquí ho entenc. En una societat occidental blanca em sembla un excés de niño rico que dic jo. Perquè inclusive els nostres pobres són els rics d'Índia. Inclusive amb les retallades, aquí hi ha ajudes. Difícilment algú es morirà pel carrer. Encara que no tingui calés el portaran a l'hospital. I el curaran, gratuïtament. Encara que diguin que no, hi ha molts metges que s'han negat. Per tant, angoixa. Tenim accés de tot, crisis incloïda.